El pilot Ulldecollen Adam Raga està llest per disputar la setena i última prova del Mundial de Trial GP 2024, que es disputarà este cap de setmana a Ripoll sota l'organització del Ripoll Motor Club. El certamen mundialista arriba a aquesta última cita amb la classificació general ja decidida, amb Toni Bou com a campió. A la general el segueixen Gabriel Marcelli, Jaime Busto i Raga, que ocupa el quart lloc. El fet que la prova es celebri a Catalunya farà que familiars i amics del pilot faldut estiguin presents per recolzar a Raga, fet que serà una motivació extra per a que el del Montsià lluiti per aconseguir la victòria. Encara queda per completar aquesta última temporada amb el que resta del Mundial d'Xtrial i del campionat. El 21 de maig. Després d'un descans de 3 setmanes, el 10 i l'11 de juny, el 23 de juliol, serà el torn per a la prova de Sestriere, als Alps italians, i el 2 i el 3 de setembre, el campionat del món baixarà el teló a Bertolaye, França.